Uec, com anem? Això és Bufotes Baleàricos que no arranca. Un podcast que rebossa d'alegria. Nosaltres ja hem passat per tot i ara només mos queda disfrutar. La vida ja la mos començam a agafar un poc més despreocupadament. Si se mos romp el cotxe, amollant 4.000 flastomades, però després hi trobam solució. Don't worry, be happy. Com deien fa un parell d'episodis. Lo que els hippies ho arreglaven encenguent-se un porro, nosaltres ho feim encentant una fantasero, perquè si qualque cosa som, és legals. Afrontant la vida amb tot optimisme que mos surt després d'haver surat una família. Està pagant una hipoteca, 2 cotxes, escoles, llibres, extraescolars, plataformes digitals, telèfons, CRPF, internet, varios gimnasos, compres, rompre, regalo, batuda Déu. I encara deixam un raconet per poder estar una estona un poc més relaxats des d'aquí dins aquest torrent gairebé sec en aquesta època. És vera, ja senten més xaxigar les carrers. Ei. Però que encara hi pega un pot soratge, suficient per poder alenar. Benvinguts siau tots a Bufotes Baleàricos. Iuhu! Vámonos! Bona intro, Tomeu, molt bé. Te l'has Ei. currada? Sergio, ja te pot menjar la teva galleteta. Oh! Serio, ja. La cookie La d'internet. teva cookie. La cookie d'internet. Accepta cookie. La puc acceptar? Sí, acceptes les cookies. No, però primer la m'han d'oferir. Jo, ma mare m'ha dit, si no m'ofereixen que res, no ho puc batuda d'ell. acceptar. Ja, joder. Saps? Jo no tenc misofília d'aquella, o misofòbia. El miso no és una espècie de sopa? Sí. O algo així, no? Exacte. Misofilia és ficar l'enxalent. Bueno, xerrant de miso i de misses. Avui què passa? Tomeu, mos expliques. Bueno. Avui va de missa. Primidia, ojo. No sé si sabeu que fa poc Fa poc. va venir... Pensa que gravam a destiempo. Bé, No a destajo, a destiempo. vale. Pot ser que faci poc, Vale. millor. M'han contat que fa poc... Un amic No. me va dir que fa poc va venir el papa, ni més ni menys que en Leon Chief, Leon Shift. en Leon Chief, i vosaltres direu, El papa Llavor. Llavor. El papa llavors va venir. Sí, el papa ha vengut a Espanya, vale? Nosaltres mos hauria agradat molt tenir de convidat aquí en el papa, i s'han disfrutat, que sí? perquè teníem moltes preguntes que fer-li, a nivell moral sobretot, vale? Però, digues. Pensa que van de venir el papa, hauria de venir en Manu Blanco i en George Mendes, no? Els sí, tenim però davant. s'ofrendrien. Sí, Ells primer s'ofrendrien. van ells. Vale? Ja ho Bé, però sabeu. Si després- qualcun de vosaltres escolta i els coneix, o ells mateixos escoltassin per lo que fos, heu de venir antes que el papa. Correcte. Només me'n faltaria això. Clar. Si, de fet, si mos crida el papa per venir al nostre programa, diem, pot venir, Ei. però primer van aquests. A la coa, Vinga. Però, com que nosaltres no tenim tant de poder com per dur el papa, el que sí hem fet és d'una persona molt important i vinculada directament en l'assumpte aquest, que és ni més ni menys que un cantant molt famós de reggaeton, Molt conegut. molt conegut, que li diuen Bad Papa, vale? Aquest cantant està tremendament ficat a dins el món del cristianisme i el catolicisme, amb la... Apostòlic i romà. Apostòlica romana i tot el que vengui d'antes i després, el Nou Testament, l'Antic Testament, el Testament actual, Els apògrifos. els apògrifos, que és un nom superguapo que pareix un dolent de Harry Potter. I nosaltres hem volgut convidar en aquesta persona perquè mos expliqui un poquet com està la ment de la joventut ara mateix. M'agrada molt això, aquesta iniciativa. Sí. Per les joventut cristianes. Les joventut cristianes, correcte, Bueno. perquè els estan perdent i nosaltres volen saber quina és l'opinió des d'un punt de vista d'una persona que se dedica a fer música per joves. Mam, cap a on anem? Bad Papa. Bad Papa. Molt bé. I de què feim? Posam Tenim un tema de Bad Papa, vale? Que ara sonarà, en directe, de que més. mos expliqui un poquet. Que els fan... cosa novedosa. Reggaeton en directe. Correcte. Aquí anem a mullar el Nosaltres tema som innovadors. Reggaeton, que és la cosa més ultraprocessada i més puta barrio bajera i que fa més rojera de lo processat que està. Exacte. I més arcades, que normalment lo de directe no saben ni què putes és. Nosaltres reggaeton en directe. Reggaeton en directe. Vámonos. Endavant. Pas de matí resar,
s'ha de baixa procrastinar. Ja som a l'església, vine deixes vici, pas de matí resar, s'hora baixa a l'ofici, es batre pot esperar, avui mos trobarà. A sigles i desbat papà, ses beates duen fortó, entren per passar el rosari i surten cercant calentó. Napoleoni fa penitència i per això allotja peu. Després dins la sagristia fa llantar fins i tot el Déu. Pas de matí resar, s'hora baixa procrastinar. Ja som a l'església, vine a congregar. Pas de matí resar, s'hora baixa procrastinar. La feina pot esperar, Avui no mos trobarà. El papà fa sermó, estimeu-vos uns als altres i el personal s'entrega fort, sense mirar detalls ni tràmits. El rector cerca el pincel, les beates cerquen el seny i el papa de saltar, cridau va, no faceu tant d'arnau. Hi ha més pecats per metre quadrat que ses verbenes del cineu. Quan el darrer cubata entra i ja no recordes ni el nom teu. A la tercera Ave Maria ja ningú segueix el fil. El resta no Santa Bàrbara, els altres ja mostren el Pas de matí resar, s'hora baixa procrastinar. Ja som a l'església, vine a congregar. Pas de matí resar, s'hora baixa procrastinar. El curro pot esperar, avui no mos trobaran. Vámonos! Gas con dos. Ya lo saben. Mi amor. Molt gran, aquest artistasso que tenim aquí en Bat Papa. I aquí el tenim en nosaltres. Bones tardes, Bat Papa, com estàs? Bones tardes a tothom. Som en Bat Papa, el diaca de joves, de Valtros, més a prop, és brou. Som un tio super enrotllat. Jo què sé. Quina potència, quina energia vens carregat de cristianisme i sobretot de fe per lo que veig, no? Nosaltres mos costava molt arribar en el jovent i sobretot a les beates de més de 95 anys, que mos centram sobretot dins aquesta forca. És el vostre Sí. target, diguem, no? Nins i nines de 17 anys i veus de 95 anys. Clar, Mos perquè centram tot l'altre no està massa ocupat. Mos centram No és així? sobretot en això. Tot l'altre ja va al papa. Ja hi va i tal. Però vam notar un mitjo Vale. a les nostres lectures, el nostre quadre de poesia, de aquí tenim problemes. I vàrem decidir fer un producte de reggaeton, així, reggaeton aquest brut. Conta-mos. Reggaeton acosta la música en el jovent, perquè és algo... Molta de gent pensaria que no hauria d'haver existit mai, i jo estic d'acord. Però és vera que democratitza que la gent que no sap música, ara m'ha fet un pot la reverb. Sí? Ara necessito més intensitat, però si no xerren reverb no me senten bé. Veus, estàu avasats en això. No sap música, pot fer música, i tu dius, haguessis estudiat, però no se du bé, necessites totes aquestes coses. I a més, arribam molt més al jovent. Fem una música molt directa, molt crua, molt des de cas concos. Se sent perfectament aquesta Work it essència. out. Work it out. Sí. Exacte. Fem això. I aposta hem creat aquest producte, aquesta marca, això que molt diferencia. Vale. Exacte. I vosaltres, vol dir, estàu enfocats en aquest marge de... Estem enfocats. Estem enfocats, no enfocats, enfocats. Vale. Ara has conegut aquell. Sí, segurament. Però, jo, un dubte que tenc. Aquesta música... Si només en tens un. Sí. Amb aquest puta programa que duim. Només és un. Són un parell, realment. Aquesta música
l'enfoteu perquè la gent... L'enfloteu. perquè la gent cregui més en Déu, amb el cristianisme i recordar tot això. Això m'agradava molt en Bad Bunny, Sí. que és aquest personatge que sabeu que fa reggaeton o intenta, i el Papa. Vale. Entonces he agafat aquests dos mons que m'encantaven i he fet una fusió. Ah! I som el Bad Papa. Vale. I això encantat, perquè ningú ho havia fet mai. No, ningú... perquè tu com a diatge fas misses, fas qualque cosa, cap en el cristianisme, catequesis, primera divisió d'això, primera comunió. Un diaca és com un capellà, però que segueix lirat un poc... I t'hi vas fer un dia que no ho tenies tot clar? Va un poc més aquí. Això, Pot tenir família. Teniu escolanets. Tant família. Sí, però jo no faig... No toques escolanets? No, jo joves no. Tu això no ho toques? No, jo no treballo joves. Això són uns altres. Qui és? Que fan feina amb això de cristianisme. Jo només de 7 de 8 anys, ja majors d'edat, i dones i vetes de 95 anys. 95, no menys. Això està a Sant Pere ja els ensuma. Un punt del caramel. Sí. Aquests són els millors. Saló de naftalina vos agrada? Olor d'espàrrecs i naftalina. I de calaix tancat. Sí. Vàneres. Un pot de pipí? Sí, sempre. Sí, essència. Sigles i aquelles ventiladors en l'estiu. Jo tinc... Aromes. Posa això. Tena Ladies es posa damunt la vidriera, que nostra la tenc allà. Gran temazo, Tena Lady, Hit Me Tonight. Molt bona queixa. Això està considerat... Jo només entenc de reggaeton. Reggaeton? Ja no he hagut de xerrar d'aquí, exacte. Vale. I, una altra cosa. Tens planificada cap altra música de futur, cap a les joveners i ve encès aquelles que tant pronostiques? Hi ha temes nous? Tens res preparat? Estàs en estudi? Bueno, ara estem preparant un disco nou, com que ara ja tenim guanyat tot el jovent, ara volem fer un disco de jazz fusion progressiu amb notes de Mozart i sobretot molt tècnic, molt progressiu. Tenim un teclista que és virtuós, que toca amb nosaltres, fem això, reggaeton i jazz progressiu. I això creus que agradarà a la gent? No, gens, però ara ho podem fer, ara que la gent ja purs mos escolten, vist que mos poden escoltar igual que algú escolta això. Hi ha qualque estratègia aquí comercial que tingueu amallada, no? No, enganar la gent. Enganar... Bàsicament, una estratègia, la puta cara. Sí, així. A cara pelo. Així. Sí. Però voleu dir... Vale. Perquè mos escoltin i quan ja mos escolten vam a fer la música que haurien d'haver escoltat des principi. I la tècnica... I se puguin considerar elitistes perquè després escolten Bohemian Rhapsody. Clar. Com que aquella ho feia molt bé, ara jo el segueix escoltant, ja veig la traça tècnica cap en el futur èxit musical. M'agrada l'estratègia. L'estratègia comercial aquesta crec que tindreu futur. Bad Papa està molt contents d'haver-te tingut aquí. Ets un referent per nosaltres. Nosaltres dins l'Iglésia esperam que sigui això el que sona i estan molt contents de que la joveneda de 7, de 8 anys, de 9 ja no, com mos has dit, i 95 per amunt estiguin a tope amb tu. Tens una gran comunitat darrere tu. Moltes gràcies per aquest espai que escolten, anava a dir milions de persones, però no. Si comptes tot el món... No crec que arribi. No crec que arribi. Però, bueno, per amplificar les nostres paraules que arribin a tots els nostres feligreses, que és una massa de moix, i sobretot perquè les predinetes i predins que mos escolten i que estan de la nostra diòcesis, també, que per una malaltia... Què és això? Ja la meva padrina en tenia d'això. Sí, lenta, sí. No sé si s'hi va morir de diòcesis. Exacte. Quina puta benedictura que duim. Mos puguin escoltar i se puguin apropar un poc més en aquesta música que mos agrada tant, que és el reggaeton cristià.
molt contents i d'oi de saber que el reggaeton cristià... Respirar un poc, te fiques el micro per dins el nas. Sí, estic un poc constipat. Ja ho veig. Estan contents de saber que els nou temassos que sortiran en els 40... Ainau, cap en els 40... No, sí, havies dit cap en 95. Sí, vale, i 95. 55. Vale, en els 40 és res, idoi, No teniu res que pelar. 40, ja m'agradaria. 40, sí. Jo en els 40 eren al seminari. Els 40 eren els 80, la M80 Aquí m'agradaven l'altres. més jovenetes, però ja de 80 ja m'agradaven. M80, Sí, ¿quién las pillara las M80? La Cachis. M80. Más de 80. Bueno, i d'ahir molt content d'haver estat aquí, haver tingut en directe aquest artistasso que és en Bad Papa. Moltes gràcies i fins una altra. Adéu. Que puta reverb t'acompanya per tot com un pet. Bueno, Bad Papa. Bon Jesús. Bon Jesús, totalment, bon Jesús. Sí. Bueno, tenim temps Jesucito de per mi la vida. nostra secció Estrella. Oh, Déu. Estrella Galícia, I- que mos patrocina. Sí, mos en patrocina, És vera. Ja que xerraven de música, la m'ho començaré Estrella a la treure. Alicia. En el país de les maravillas. Bueno, tenim el primer tema Tonteria màxima. de música hortera. Buf, Ni más ni menos que en León Rubio. entram a saco, Leo Rubio. Leo Rubio. Això, quan has Ojo. de fer cal·ligrafia. Leo Rubio, que fas pleguetes d'aquelles. I tu què l'és? A la platja amb un nin. Tenim pobres que només els deixaven llegir. Leo Rubio. No, ni siquiera. M'agrada dir que ocifereja, encara que no sigui vera. Però això te passa tots els passadobles. Al cantor de los cantores, a don Manolo, Que és vera que s'acabares... Olé, un tema dedicat a Manolo Escobar. de los mejores. Hombre, claro. Su prodigiosa garganta ha cantado al mundo entero. Jo me pas pena quan diu mejores perquè es pensa rima. De su arte, yo me quito Los el sombrero. Lo mismo canta una copla que un paso doble torero o una rumbita sabrosa, todas con igual salero. Olé. Manolo Escobar, santo, seña, gloria y arte de un sentimiento sincero, trovador del escenario, con el mejor cancionero. ¿Dónde está la minifalda, el carro o el porón pompero? ¡Ole, Manolo Escobar! Ole! Tu Grande! És boníssima. El que va fer aquest pobre home per aconseguir una entrada de backstage, Sí. Ho va currar. Sí. Això és com si ara ja fes una cançó que nomenàs en Bad Bunny, saps? I lo gran que és, i que és superguai, i que la seva música mola moltíssim, saps? Per entrar, jo que sé, a lo millor un dia de telonero seu, o algo així, rascar aquella quantitat de milions et surt d'allà. Sí, ojo, poca broma. Què passa, Bad Bunny, que sense més ni manco s'ha convertit en una espècie de músic de culte? No ho sé. És un món oscur allà i no el conec, no l'entenc i m'haurien d'explicar. Espero que no escolti, però hi va anar En Bad Bunny, en no el ho crec. concert, I si escolta, no en el t'entenc. concert hi va anar una amiga meva. D'en Bad Bunny. No, Perdó. l'amiga meva, no d'en Bad Bunny. Va anar al concert d'en Bad Bunny. Sí. Està emboiat. T'he entès, Ben emboiat. no. Vale, ok. Vale. I varen muntar un sopar i el seu home va venir a sopar perquè era per aquí i s'havia anat en el concert. Però jo no m'havia cregut que havia anat al concert de Bad Bunny. M'havia que anava a un concert de qui fos. I me va enviar un vídeo i quan va enviar el vídeo la meva cara devia ser un poema perquè jo no m'ho creo. I vaig veure que realment estava allà. No sentia una puta merda, però vaig veure que sí, que de fons i tot això, el muntatge que hi havia érem Conejo Malo. I t'ho juro que vaig al·lucinar. És a dir,
que se va sentir superofesa quan li vaig dir que no m'ho havia cregut. Vale. Dic, I per què no t'ho creus? Dic, coño, no me quadrava. Jo pensava que aquí anaven ninetes de 16 anys. Dic, Claro. Pues sí, va anar a veure això. Bé, ella i 2 milions de persones. Això pot ser fos aquí a Barcelona, pot ser? Sí. Vale, perquè una administrativa que fa feina amb la meva dona hi va anar, també, i va dir, te sorprendria com sona en directe. I jo, vale, me vaig acomodar i vaig dir, i com sona en directe? I m'ha dit, l'entenen. I jo, què? Hòstia, que guai, no? I va dir, l'entenen, en directe l'entenen. Vale, assumim, i doi ja que tot el que sona gravat de Spotify no s'entén. M'ha recordat a una... això de que el mercat de segona mà de Tinder i tot això i tal està molt mal. Sí, hi ha una lota molt graciosa, una amiga meva, a veure, que és molt graciós i tal, i jo li deia, hòstia, i tal, com fa, que lligava per Tinder i tal. Diu, jo ja que no facin massa faltes d'ortografia, saps? El seu llistó està aquí, saps? Si no fa massa faltes, ja podem anar a fer un cafè, saps? Aquí és on posa la nota de tall. Clar. Tampoc, l'expectativa, pues això és igual, l'expectativa d'anar a veure Bad Bunny és que s'entengui. Clar, s'entén. No li pots llevar mi amor, si dius mi amor, ho perd tot. Saps? Jo t'he dit, en Bad Bunny dient amor, anda ja, tira, on vas, torna't en el teu país. Que guai. Coses sí, un registre sí, però... I d'això, sí. I és vera que va dir que l'entenien. Posem la nota, exacte, el tall està aquí. L'entenien, correcte. Bueno, podem seguir amb la nostra música hortera amb Agustín Vázquez. Guárdame un rinconcito de tu corazón. Bon Jesús. Ara ja m'he baixat les balles. Brut. Cuando se oculte el sol te irás, te llevará el avión. Y yo me quedo aquí con la nostalgia y el dolor. Que trémolos. Que pronto llega el fin, me cuesta tanto estar sin ti. Queda el recuerdo de un verano tan feliz. Jo fa una estona que plora. M'emocionava Yo tot. que llegué a pensar será una historia más fugaz. Música que banya. Y estoy envuelto en tu perfume, en tu mirar. Vámonos. Sin tu sonrisa, tus caricias, ya no sé cómo podré vivir. Aquesta marimba és espectacular, és el que fa caminar el tema. Aroma. Guárdame un rinconcito en tu corazón. I a més humil, a més demana un raconet. Llévame en tu equipaje lleno de amor. Temazo, és guapíssima. Guárdame un rinconcito. Claro, el tema és que, bromes a part, que m'agraden els temes música hortera, però és un horterismo que també m'agrada, que el que hem dit moltes vegades, que hi ha temes que són espectaculars. Musicalment, la melodia, la producció, és una passada. Horterismo ilustrado. Horterismo ilustrado. Sí. Ojo, Bad Bunny, i l'entenen. I l'entenen, ojo, quédate con la copla. Con la copla. Vale, anem al següent. Sí. Per manar Tenim un poc d'història de cada cosa d'aquestes. Home, aquest que ve... Bueno, aquest que ve crec que el coneix tot Espanya i des de fa molt de temps, joves i tot, Antonio Molina, Caballito Bandolero. Montada a caballo, bajó como un rayo, en su bandolero una rosa prendía, aunque es bandolero, como un caballero, por ver a su novia se juega la vía, por unas onzas de oro, su serrana lo vendió. Pensa que aquest tema és, ara ho miraré, però deu ser 50 i... És un tema en blanc i negre. Sí.
Toma, Bad Bunny. Caballito bandolero, vámonos pa' la montaña que eres tú lo que más quiero. Caballito bandolero, caballito 1962. Toma ja. És de les darreres. Antes hi havia Ja molt més bon registre. Ja gravaven digital. Sí. No... És que no puc entendre com punyetes s'ha degradar tant la música, perquè hi havia xorros de veu, tota la vida hi ha hagut xorros de veu, i m'han amenat a una punyetera decadència que és que no l'acabo d'entendre. Vale, ja està, ja m'ha sortit el vell. M'ha sortit el vell de dins, m'ha sortit. Però per això som, i mos ho poden permetre, per això tenim un programa, per espaiar-nos els putes nits. M'ha sortit el vell. Jo, mira que el retenc, i dic, ja arribarà, Tomeu, ja arribarà el vell. I a vegades me surt com el tigre que hi ha en ti, i me surt el vell que hi ha en ti. No dejes entrar el viejo en tu casa. No. Te recordo ja. És de dins de fa estona. Això és el que va dir Clint Eastwood. Sí. Te recordes que vas xerrar un dia que el Buenafuente el va entrevistar i li va demanar com ho feia per mantenir-se tan de tan jove. Sí. Diu, ara jo faig el mateix. Diu, va venir un home l'altre dia que nostre va tocar la porta i va dir, tu no entres aquí. El veïnat. You're not welcome. Li anava a demanar sal, no? No, exacte. I va dir, no. Con tus mierdas. No, només vull sal. Tu i tus mierdas, fui d'allí. Fui d'aquí. Vinga. Ruix, que fas lo de pipí. Home, n'Antonio Molina, vamos, un 10. Un 10. Bueno, ara tenim grupos un poquet més que anaven a la onda dels anys 70. Los Pasos, Tiempos Felices. Cuando supe amar y también reír, pero ahora solo tras de vivir la fe no la tengo, la perdí de sufrir. Quisiera vivir para recordar. Vámonos. Has vist? Es farfisa. Pianito de fondo. Una miqueta John Lord, este Cristo. Està guardonat tot. Doncs, època Beatles total, Hi havia una producció aquí ja, hi havia una direcció, Pensa que passava en aquests anys. Tiempos Felices, Los és que Passos estem també, ho diu tot. mateix any, 1967, que és això, època dorada de Beatles i això, Beatles, que passava total. que, clar, les bandes veien l'èxit, Hi havia un sobretot auge. de Rollins, Beatles i tota aquesta gent que va sortir, de Royal Liverpool, que era la hòstia, i tothom volia tenir claro, cercaven aquest so, cercaven aquesta joia, perquè diuen, hòstia, nosaltres també volem que s'acubin quan mos venen a veure. I cercaven això, una certa qualitat, una producció bona, aquest organilló per darrere, i tot sonava amb aquesta d'això, molt de coros. Correcte. És a dir, jo puc entendre aquests joves que els va caure un baix, una bateria, una guitarra en ses mans, que en aquell temps era molt més complicat, i voler produir, voler tenir temps per poder fer el que feien aquells grans Beatles, Rollins o el que sigui. Mira. I que te poguessin caure inclús a un concert unes balles per la cara. No se feia això. Resulta que va ser un grup prefabricat, vale? Iniciativa del productor francès, per competir en Los Brincos. Veus, és que té un aire, Los Brincos, això. Que era, ho petava. En aquest temps Los Brincos i van fer Los Pasos. Hi havia d'haver Los davant, això sempre, sí, però el xascarrillo espanyol, sí? Sempre hi ha el rotllo que diu, què has fet això? Sí, pues venga. Los Brincos, Los Pasos. Los Pasitos. A veure... el correr. Vale, bueno, sí. Anem a un altre tema. Això és en Juan i Júnior
I aquesta cançó se diu A dos niñas. Ui. Se masca... El cantautor. Cansautor. El cantautor. Ups. Què coses? Simon and Garfunkel, mallorquins. Espanyols, vull dir. Espero que no acabassin tanta hòstia. Pegat en el 67, tot. Jo he pillat en el Tot, micro. tot. Aún la espero. Tu promesa de amor se ha vuelto gris. Molt de forners hi havia, tothom volia enfornar. Saps a qui està dedicada? No? Aquest A dos tema. niños. Sí. Això no és que t'estic traient informació així de paral·lela, sí, que l'estic cercant, òbviament. Molt bé. No som tan ducho en la matèria. Gran feina. Les dues nines són na Rocío Dúrcal i na Marisol. Mos collons, casi nada, pa'l cuerpo. Y posteriormente Junior se casaría con Rocío Dúrcal, Tu, saps? Amigo, en Juan i en Júnior aquests. Correcte. No sabien res? I varen sortir de Los Brincos. Vale. Ho veus? De los pasos a los brincos... Varen tenir... Van ferrat tot. No, aquests sí que estaven a los Brincos, lo que varen tenir una trajectòria molt curta. Però quasi tots els temes són famosos que varen fer. Mira. Només tenen com a 6 sencillos que devien ser 6 singles d'aquests, no? Vale, Són vols... com a... Hombre, amb aquesta babatant que li cal de blavet de lluig, és normal. Quien la tuviera, ho tuviese. No, molt xulo. El darrer tema que varen fer se diu Andorinya, que està dedicada a en Pablo Picasso. Veus? Idò. Què t'apareix? No, molt bé. Idò, sí. Bueno, tenim ara un altre tema, que és en Joan Bau, que no Joan Blau. No Juan, és no és Juan. Juan, sí, és Juan, això. Juan Bau. A ti, mujer. Va, hòstia. Que te pesi muc. Encontré en un sitio muy lejano, con las manos extendidas, buscando mi calor. Tu calor. Tu mirada en un momento ya fue mía, un segundo infinito que vivimos. Pensa que no hi havia IA per fer-te un companyero sentimental. Aquí tothom cercava enfornar, no? Així com ho pueda, saps? I havies d'anar en bicicleta en el poble de l'Ara. Sí. No eres ordenador. Exacte. Si això... Què he de fer? Una cançó? Faig una cançó, dues, un disco, Faig un disco. A ti, mujer, Hombre. donde quiera que tú estés, mujer, mujer, yo te llevo a flor de piel y aunque no viva contigo, Vámonos. el sueño T'apareix? Què t'apareix? a ti, mujer, donde quiera que tú estés, mujer, mujer, Les yo cares te de fons llevo a molt flor de guapes. Uau. piel y aunque Brutal, no eh? viva contigo, en sueños te amaré. Té un disco d'or con el álbum Penas. Joder. Ole tu. Casi nada. Bueno, A ti, mujer. Y me fui sin saber. Que grande. Molt bé, Que grande. En Joan Bau, llegeix. Un xorrasso de veus, la veritat, m'ha agradat, M'ha agradat molt, m'ha agradat. Ja quan el vaig escoltar vaig dir aquest tio apunta maneres per la nostra secció. Tot hem de recordar gràcies a Ràdio Murta,
Manu Blanco. Un Manu Blanco, gran font d'inspiració, i m'agrada la irrupció de la música que sona per totes les ràdios, excepte he de dir, que nosaltres a Pollença també ho pillam, Ràdio Alcudi, que posen bastanta música alternativa, un poquet de fora de la música comercial, i també l'escolt molt. Ara bé, el que és en Manu Blanco i la seva música de Ràdio Murta, aquests records dels anys 50, 60, 70, això no ho fa ningú. En Tom Mallorca. Però és que aquest per què fan això? Però lo seu és que les ràdios se dediquin a fer aquesta feina d'introspecció o de cerca, sí. perquè no importa tothom arribar a nivell de Ràdio 3, saps? Però sí que cercar música o que ha sonat, o música que no sona tant, música alternativa, si en vez de posar, si poses grupos de rock, conyo, deixa de posar els mateixos temes de Kiss de tota la puta vida, sinó vet en altres grupos que també facin rock i que encara que siguin d'aquest temps o més moderns, canvia un poc, sortir del mainstream, bàsicament. És que les ràdios han perdut un poc el nord amb aquestes coses i tal. Perquè hi va haver un temps que jo record música que m'ha agradat molt, tipus, jo que sé, sona Extreme, More Than Words, tal. Hi havia totes les músiques del món que posaven aquests temes dels anys música 80s, 90s, i tothom posava el mateix. I és vera que estaven guais, però, conyo, no serà per música, hi havia molta més música. Tomeu, me sap greu te perquè sempre és un gust xerrar amb altres i tenir-vos aquí i passar una estoneta. He rigut molt, tio, en sèrio. Tant en el programa de la setmana passada com aquest, mos hauran de posar voltos i coses d'aquestes, però mos sortiran rudes noves. Però d'això se trata. Ho hem de deixar aquí, tio. Ho hem de deixar aquí perquè si no mos trauran targeta. Sí, per tot, però. Com sabeu, aquest programa el gravam així com podem, una estoneta que mos deixen les nostres obligacions, mos deixen aquest espai i nosaltres ho gravam amb tot el carinyo del món perquè ho arribi a tots vosaltres. Voltrits. I res, no mos tingueu en compte la barramada de reggaeton que ha sortit aquí. No mos tingueu en compte for the LOL. No, correcte. I gràcies, Joan. Algo així ha sonat. En Joan, Jaume, en Tomeu i en Tià, aquí un present, se despedeixen i ja ho sabeu. Quan s'asa no té set. L'amos per de més que Sílvia. Adeu. Adeu.